Bon dia a tothom, benvinguts a casa vostra. A mi em toca fer la petita introducció per donar-vos la benvinguda. És una mica predicar en un lloc de conversos, perquè segurament si ara parlo de construir institucions i de preservar-les i de millorar la qualitat, tots estareu d'acord, però no puc deixar de dir que estem passant uns moments molt complicats, no sé si a quin nivell, és igual, a Catalunya, a Espanya, al món, de destrucció institucional, de destrucció de teixit institucional, de no tenir en compte, ara ho parlàvem un moment amb el ponent que tindreu ara, de la frivolitat amb la que es parla d'això, dels costos d'oportunitat, no només els costos, sinó els costos d'oportunitat de fer les coses bé. I la veritat és que ens agrupem aquí els que potser ens ho creiem una mica més i intentem vetllar per aquesta Constitució Nacional, sempre és molt benvingut, i que vingueu aquí a fer-ho a casa, doncs encara ens fa més il·lusió. Com a anècdota, que també us sonarà familiar, però a vegades en els que tenim alguna mica de representació ens pregunten, bueno, i per què cal fer tantes coses ètiques? Seleccioneu a la gent una mica millor i ja està, no? Seleccioneu els bons i no cal, no seleccioneu els corruptes, seleccioneu els bons. I la veritat és que la resposta, i que encara costa molt de fer arribar aquest missatge, i entenc que aquestes jornades ens han d'ajudar en part en això, és que, una, no n'hi ha prou amb assumir que la gent és bona, dos, no n'hi ha prou amb assumir que la gent seguirà sent bona, perquè això pot canviar, és a dir, un pot escollir els bons, suposant que aquests existeixin, però després han de ser incorruptibles, a més de ser bons. Si no, la qüestió és com aconseguim dissenys institucionals, i perdoneu que repeteixi la paraula, però per mi és el gran tema, i en aquesta casa encara més, però com aconseguim dissenys institucionals que ens permetin seleccionar no només gent que es pot corrompre, sinó gent fins i tot dolenta, dolenta, malvada, fins i tot, gent que tingui males intencions però que és molt bona una altra cosa, no sabem quina, perquè jo crec que no és del tot compatible, però suposant que pogués haver-hi gent molt bona amb una cosa i ser malvat al mateix temps, ostres, que aconseguíssim dissenys institucionals que ens permetessin que, malgrat les males intencions portades des de casa, la gent no pogués posar-ho en marxa, no? Però fins i tot amb aquests casos de dissenys institucionals que ens permetessin això, hi ha una qüestió que és la que a vegades surt en aquestes converses, que és que fins i tot la gent té dubtes a l'hora d'exercir aquest poder o aquesta relació institucional, i són els dilemes o les paradoxes en les que ens trobem, que entenc que són sobretot el tema que s'ha jornat, no? De vegades fins i tot la gent que és bona, fins i tot la gent que és incorruptible, fins i tot dintre d'un disseny institucional molt ben fet, molt ben pensat, a prova de el que sigui, aquí podeu omplir el forat amb els insults que vulgueu, de vegades tenim dubtes. Com a persones no sabem interpretar, o amb els registres culturals o amb els registres que tenim al nostre abast ens costa tenir aquests marcs que ens permetin decidir en coses que no poden estar mapejades perquè són humanes. I ja no faré més spoiler perquè si no acabaria jo fent tota la jornada de sol, però em sembla que és molt útil l'exercici que fa ara l'oficina, no només aquesta jornada sinó de la guia del servei que es posa en marxa, ostres, per ajudar en moments que són molt complicats de cartografiar, insisteixo, malgrat que ho hem pogut fer tot molt bé, que tinguem algú humà que pugui prendre's el temps de dir, ostres, doncs, malgrat totes les indicis i les bones intencions, no vindran cap aquí, sinó cap allà. Per tant, per la banda de, com a ciutadà, celebro molt que hi hagi aquest tipus d'iniciatives, i la dono al president perquè continuï la vostra benvinguda. Gràcies. Gràcies, director. És un plaer estar aquí aquesta casa de tots, que nosaltres venim sovint i s'aprofitem també dels vostres espais, de la capacitat que teniu de difusió en tot l'àmbit de Catalunya i més enllà encara, dels vostres coneixements. Jo crec que les modificacions que s'han fet dins de les administracions són unes modificacions que tenen molt a veure amb la feina que s'ha fet des d'aquesta escola, al marge d'altres institucions, evidentment, i per tant, gràcies, i gràcies per portar-nos aquí la possibilitat d'expressar-nos i presentar aquesta eina. L'oficina, en els darrers anys, ja bastants ara, ha fet un gran esforç per avançar en el que és la prevenció. La prevenció, i ara em permetràs que reprengui les teves paraules. Segurament aquesta persona que diu allò que deies tu, que llegim els bons, no els dolents, realment no vol saber res de prevenció. Nosaltres a l'oficina compartim ja de la base de que qualsevol situació que es doni a l'administració, que tinguis un poder de decisió, hi ha un risc de que hi hagi alguna actuació
il·lícita, immoral, corrupta, en fi, en totes les veritats aquestes, partim del risc. Per tant, com ho sabem que això funciona d'aquesta manera, doncs, llavors ja ens havíem plantejat. I hem treballat durant molts anys en una part del que era aquesta prevenció, que era les eines que algunes s'ha mencionat, les eines per detectar i per corregir, en tot cas, els riscos que es donaven dins de l'àmbit de les administracions, bàsicament de les administracions, tot i que ara nosaltres estem estenent-nos també a les empreses primer públiques i esperem que les privades es contagin ja ràpidament sobre aquesta situació per crear un estatus de compliment que vagi més enllà del compliment normatiu, que és defensiu perquè no les apliquin el codi penal, tal, sinó que anem al concepte d'integritat, que sigui també d'aplicació no solament a les institucions públiques, sinó també a aquest tipus d'empreses enteses amb el sentit ampli. Clar, nosaltres tota la nostra durant molts anys hem fet, jo crec que algunes bones guies en matèria de contractació, hem fet, jo crec que unes bones feines en matèria de conflictes d'interès, crec que hem fet unes bones eines amb guies que han estat molt acceptades en general. Però també ens vam adonar, ja era una cosa que estava fent rum-rum dins de l'oficina, dins de l'àmbit de la prevenció de lo que és el Departament de Prevenció que se dona aquí, i sobretot perquè clar, per parlar d'integritat, la metodologia que nosaltres plantejàvem sempre era una metodologia que partia d'una decisió política, evidentment, que havia de ser el lideratge polític perquè si no aquesta no sortiria, unes referències que hi hauria dins de l'administració i evidentment codis ètics i totes les eines també complementàries. Però al final hi ha una persona. Hi ha una persona que pren una decisió en un moment determinat i aquesta persona es pot trobar en conflictes amb si mateix, amb dubtes, amb diferents situacions. I aquí ens calia anar una mica més enllà. Ens calia parlar i entrar de ple en un àmbit ètic. I aquest àmbit ètic s'ha parlat molt, s'ha teoritzat molt sobre aquest concepte en un àmbit de l'administració, en un àmbit de l'empleat públic, en un àmbit del privat, del periodista, del polític, en fi, efectivament de cada situació. Però quan et poses allà dius, bueno, ara com ho he de fer aquí concretament amb aquest supòsit, l'he d'ajudar, o jo almenys des d'una oficina com és la nostra hem d'ajudar a les persones de l'administració i a qualsevol altre que es trobi en una situació, bueno, no a tothom, perquè això està adreçat a un àmbit de funcionariat o d'empleats públics, per ser més exactes, i podríem dir que en un àmbit de les empreses públiques també, ara en tota la societat jo crec que és, i a més aquí tindrem el nostre ponent després que ja compleix una funció que té més àmplia de tot l'estat i per tant segurament és més responsabilitat, ja ho dirà en el seu cas ell. I deia que també s'ha detectat que aquí hi ha hagut també un canvi cultural dins de la nostra societat, no sé si per bo o per dolent, però jo crec que el concepte d'ètica està pujant, i està pujant des de la base. No? I bueno, doncs nosaltres el que hem de fer era fomentar aquesta integritat pública, i en aquest cas, dins d'aquesta integritat pública també l'àmbit ètic que hi ha. I aquesta eina que nosaltres tenim, doncs el que es tracta és de normalitzar que tinguem dubtes en la nostra activitat, en la nostra presa de decisions, en les nostres actuacions diàries, podem tenir dubtes. I això ha de ser normal. És més, jo que en tinc moltíssimes contínuament, doncs m'agradaria moltes vegades poder consultar-ho i no estar en la soledat que es dona. Es parla molt, se diu, bueno, la soledat del polític, la soledat del metge, del tal, del qual. Però bueno, aquí tenim una eina perquè es pugui. Jo no us explicaré ara com funciona l'eina perquè si no li faria aquí un spoiler del que ha de dir els que són la veritable ànima que ha creat aquestes institucions, que són tot el Departament de Prevenció, però en particular aquí present, com està el seu director, l'Òscar Roca, també Anabel Calvo, bueno, tots els Jordi Tres, tots els que han participat d'una o d'una altra manera en aquest sentit. Solament per acabar, ens hem plantejat també nosaltres des d'un punt de vista, si no ètic, quasi ètic, si nosaltres teníem capacitat per participar en aquests aspectes. Si no creàvem
una eina que després el que havia de resoldre o ajudar a resoldre, perquè no és resoldre, eh? No l'ha de venir des de fora, no ha d'estar des de fora la decisió, no la pren una altra, no substitueix, sinó l'ha de prendre un mateix. Però si teníem capacitat, si nosaltres teníem aquesta formació suficient. Bé, jo crec que fins a un límit raonable en tenim, però a més ens hem curat en salut també, perquè el nostre comitè d'ètica que tenim ja a l'oficina, per resoldre també situacions d'aquesta mena, doncs hi ha també persones de fora, persones com el professor Malem, que, bueno, doncs que tenen uns coneixements en aquest sentit i que ens ajuden i que, per tant, també per nosaltres poden ser consultats, per nosaltres, pels que tinguin la direcció d'aquest canal, poden ser consultats. Per tant, i si no, doncs hem de tenir la honradesa de dir, pues, realment és un conflicte que no sabem resoldre o és més difícil, però solament amb aquest plantejament de dir que hi ha una complexitat, el que no es pot pretendre mai és que hi hagi un altre que resolgui per tu. Això no és exactament el que nosaltres volíem. No m'estenc més perquè no vull ficar-me en territoris que ja s'explicaran i amb més propietat. I per tant, moltes gràcies per ser aquí, moltes gràcies als que estan connectats i per tant que tinguin, en fi, que tota aquesta sessió que farem amb la taula rodona que correspongui també en el seu moment, pues, que sigui molt profitós per tots nosaltres i, bueno, i que està aquí, aquesta eina està per utilitzar-la. Per tant, que no tinguem cap dubte que si cal, pues, ampliarem el departament. Si aquest és el problema. Espero que no sigui aquí. Bueno, que, en fi, si és aquesta la qüestió, pues serà. Però suposo que hi haurà més. No tenim l'exclusiva a l'oficina antifrau. L'oficina antifrau, pues, té moltes funcions, ja té feina suficient, però no tenim l'exclusiva. Per tant, gràcies per ser aquí, gràcies per estar en aquesta sessió i que sigui profitosa per tots. Gràcies. Molt bé, bon dia a totes i a tots. Egunon, buenos días. Hoy contamos en la presentación de este servicio con una voz autorizada en el ámbito de la ética pública aplicada, que es la de Chechu Ausin. Chechu Ausin es científico titular en el Instituto de Filosofía del Centro de Investigaciones Científicas y presidente también del Comité de Ética del CSIC. Chechu, permíteme que te agradezca sobre todo que cuando te propusimos acompañarnos en la jornada de hoy lo hicieras sin ningún tipo de vacilación. Te expusimos muy brevemente cuál era la filosofía del proyecto y tú enseguida supongo que dijiste que encajaba con tus planteamientos, con el trabajo que vienes desarrollando y dijiste enseguida que sí. Por tanto, en eso te estamos muy, muy agradecidos. El título de tu ponencia, que hoy se titula Deliberar para aprender y mejorar, hablemos de ética en los servicios públicos. Espero que sea tan sugerente para las personas que hoy nos acompañan, tanto presencialmente aquí en la SEU de la Escuela de Administración Pública, como desde sus respectivos puestos de trabajo, desde sus casas, a través de la plataforma de streaming. Para nosotros es muy sugerente, por tanto estamos encantados de escucharte y aprender también. Si me permitís una cuestión metodológica, només, para todos aquests que esteu tan avui aquí com des de streaming, doncs fer-vos un suggeriment. Aquesta jornada té naturalesa mixta, anàvem molt acotats amb el temps i vam concebre que el millor seria que si hi havia preguntes a fer o a formular durant les que susciti les ponències o les intervencions de les diferents persones que avui sentireu parlar, doncs que aquestes preguntes les adreceu amb una bústia, que serà la bústia dedicada del servei dialèctic, que és acompanyament-ausin.cat.
mig ètic arroba antifrau.cat. Després us repetirem novament aquesta adreça, però insisteixo, qualsevol pregunta, suggeriment o idea que suggeriu adreçada tant als qui estem darrere del servei com a alguns dels que avui ens acompanyin com a ponents o com a intervinents, doncs les podreu adreçar en aquesta arroba, en aquest correu que és acompanyament-ètic@antifrau.cat. Molt bé. Chechu, pues, cuando quieras, yo me retiro. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Egunon, buenos días y buenos a todas y a todos. En primer lugar, quiero agradecer la invitación a la Oficina Antifrau, a Óscar y a los demás colegas, porque es verdad que cuando me propusieron venir un poco a hablar de lo que podría significar desde el punto de vista de la ética aplicada a la gestión pública el proyecto Dialectic, pues me encantó la idea, me dio mucha envidia y voy a decir por qué me da mucha envidia y además espero que tenga mucho éxito y que se pueda reproducir en otros contextos. Además, hace ahora algo más de 2 años estuve también aquí en esta sala y la verdad es que es como un déjà vu después de este tiempo que hemos pasado todos y todas tan, bueno, tan complicado y tan difícil, pues regresar a la Escuela de Administración Pública de Cataluña, pues me parece muy, muy agradable. Así que estoy muy agradecido y muy feliz de estar aquí. El título de la intervención, un poco para contextualizar el proyecto Dialectic, era ese de deliberar para aprender y mejorar. Hablemos de ética en los servicios públicos. Más que hablar de ética, tendríamos que decir que hablemos de cómo hacer ética en los servicios públicos, ¿no? Porque la ética no es solo teoría y creo que además hay mucha teoría ya ética y suficiente como para no seguir hablando de ética, sino viendo cómo se practica, cómo se puede operacionalizar en los servicios públicos en este caso. Porque la ética básicamente es una práctica, no es una mera teoría, es una experiencia. Y precisamente el modelo de Dialectic de este proceso, de este instrumento que hoy se presenta, tiene que ver con eso, con cómo operacionalizar la ética en el ámbito de los servicios públicos. Y parte de la idea de la importancia de la deliberación. No me voy a extender aquí sobre qué significa mucho la deliberación, pero no deja de ser importante señalar que la deliberación es una reflexión compartida, ¿no? Se refiere a tener una información, combinarla con una serie de valores y además la deliberación tiene un carácter transformativo. Esto es muy importante, ¿no? La idea de que la deliberación se basa en hechos, en definiciones, en valores, pero que tiene una vocación de transformación y ahora diré por qué. Al final, deliberar viene del latín libra y significa ponderar, establecer una especie de balanza, sobre todo cuando nos encontramos en situaciones de duda, como se comentaba antes, de conflicto, de controversia. Y la deliberación lo que pretende es, a través de los argumentos, de las razones, de las narraciones también, transformar las diferencias y de alguna manera resolver las controversias, aunque sea de una manera también no cerrada ni concluyente, porque los procesos deliberativos pueden ir cambiando también las conclusiones a las cuales llegan. Por eso se dice que las controversias se resuelven en tres estados, ¿no? Se resuelven mediante el reconocimiento por parte de los implicados o de la comunidad de referencia, pues de que hay peso a favor de una de las posiciones, por ejemplo, ante una duda o ante una controversia, un conflicto. Esto es lo que se conoce como el compromiso. La idea es llegar a acuerdos inclusivos, ¿no?, a través de la deliberación. Otro resultado de la deliberación es la aparición de posiciones modificadas, y esto es muy importante. Precisamente a través de la deliberación hay un aspecto de creatividad, es decir, que se pueden crear nuevas alternativas, y por eso se dice que la deliberación es el mejor procedimiento de decisión para identificar las decisiones más correctas desde el punto de vista epistémico y también las más justas, ¿no? Por eso se dice que la deliberación tiene virtudes epistémicas relacionadas con el conocimiento y también virtudes morales, ¿no? Pero también puede ocurrir, y lo comentaba antes, se comentaba antes en la presentación, que simplemente, bueno, pues nos encontremos en una situación que en principio parece irresoluble, pero al menos la aclaración recíproca de la naturaleza de las divergencias en juego también es importante ante una situación de duda o de conflicto, porque también el disenso es una opción, es decir, en una deliberación también podemos llegar a esa
situación un poco de impasse, pero que ha permitido, a través del proceso deliberativo, aclarar la naturaleza de esas divergencias que están en juego. Pero bueno, para deliberar hace falta primero una serie, podríamos decir, de actitudes personales y otra serie de elementos, podríamos decir, institucionales, y más en un contexto como pueden ser los servicios públicos. La deliberación exige una serie de virtudes deliberativas, de exigencias, lo que se conoce como un ethos deliberativo, que se puede resumir en las siguientes características. En primer lugar, el reconocimiento recíproco. Hay que tener una cierta magnanimidad frente a los discrepantes, sobre la idea de que se puede aprender de otros sin sospechar sistemáticamente de ellos, ¿no? Pensemos si esto se aplicara hoy a la política, pero bueno, lo dejamos ahí. El reconocimiento recíproco, también el respeto mutuo, la idea de que la interacción ha de ser constructiva, ¿no? Y por lo tanto hay que incluir todas las perspectivas posibles y todos los enfoques diversos sobre el asunto en cuestión. Ligado al respeto mutuo, evidentemente la tolerancia de los distintos puntos de vista, junto con la aceptación tanto del acuerdo como del desacuerdo, porque hemos dicho que el disenso es también una posibilidad, ¿no? Y también, en último lugar, otra de estas virtudes deliberativas que se refieren más a los individuos es la de tomar en serio la veracidad en nuestros intercambios argumentativos. Esto como mínimo. En una comunicación, los teóricos de la filosofía del lenguaje han hablado de que es necesario un principio cooperativo para poder establecer un diálogo que sea realmente constructivo y que pueda dar lugar a una deliberación en esos términos en los que me he referido, ¿no? Y tiene que ver con que pues la contribución al diálogo pues tiene que ser todo lo informativo que sea necesaria, pero no excesivamente, es lo que se conoce como la máxima de cantidad, que sea veraz, es decir, que no se diga lo que se crea que es falso y que no se diga nada de lo que no se tiene pruebas suficientes, ¿no? Es importante, esta es la máxima de cualidad. También que de lo que se hable tenga que ver con el objeto de la deliberación, del diálogo, y también la idea de que uno tiene que ser claro, evitando la ambigüedad, la oscuridad y manteniendo un cierto orden, ¿no? Todo esto serían una serie de virtudes que son necesarias para la deliberación, ¿no? Pero claro, aparte de estas exigencias, podríamos decir, personales para la deliberación, también habría la necesidad de establecer un marco, de establecer un contexto institucional que favorezca esa deliberación. Necesitamos, en el ámbito de las administraciones públicas, de los servicios públicos, pues espacios de comunicación en la cual las personas se sientan en igualdad de condiciones y de libertad para poder establecer este diálogo constructivo. Y esto es un poco lo que yo entiendo que pretende el modelo de Dialectic, ¿no? Establecer este espacio para la comunicación, este espacio para la toma de decisiones colectiva mediante un sistema de cooperación y lo que se conoce como inteligencia colectiva, es decir, generar ese tipo de conocimiento compartido a través de la deliberación. Por eso yo asocio el proyecto Dialectic con lo que se conoce también como las comunidades de práctica, que es un concepto que se está desarrollando a diferentes niveles, también en el ámbito de la ética aplicada, entendidas las comunidades de práctica como un grupo de personas que se reúnen de manera voluntaria para socializar experiencias y problemas alrededor de un horizonte común. En este caso, el horizonte común sería el de las buenas prácticas en el ámbito de la gestión pública. Por lo tanto, Dialectic, como comunidad de práctica, establece una suerte de sujeto colectivo, ¿no? Que facilita aprender y compartir conocimiento y a la vez no solo aprender y compartir conocimiento, sino generar motivación, pertenencia y compromiso, ¿no? Por eso es muy importante entenderlo en estos términos de reflexión compartida, de sistema de cooperación y que se favorece desde el diseño institucional. Antes se comentaba, no podemos dejarlo todo a la bondad o maldad de las personas, seguramente ni somos completamente buenos ni somos tremendamente malos, sino que nos movemos en toda esa escala de grises que hay por medio y necesitamos espacios que nos permitan alcanzar ese conocimiento compartido para precisamente mejorar la institución, mejorar también nuestra vida, como antes comentábamos, que en las instituciones donde hay un buen clima ético, que es a lo que me voy a referir ahora, las cosas funcionan mucho mejor y la gente se siente mucho más feliz también, ¿no? Y es que esta idea de espacio compartido,
de comunidad de práctica en torno a para generar inteligencia colectiva en el ámbito de la administración pública tiene que ver con la noción de clima ético, que se puede definir como la capacidad colectiva de una organización para dirimir dilemas, dudas, conflictos de manera institucional y efectiva. Antes comentábamos, la ética es una práctica y el gran reto para cualquier sistema de integridad institucional, como el que se ha desarrollado a través de la Oficina Antifraude de Cataluña también, es pasar de las musas al teatro, es decir, cómo podemos concretar esa reflexión ética favoreciendo una infraestructura que permita pues, operacionalizarla, ¿no? Que favorezca la responsabilidad institucional, la responsabilidad, perdón, individual a través de la institución, mediante la autorreflexión, el acompañamiento, etcétera. Entonces, hay que decir que los conflictos, las dudas éticas son consustanciales a la actividad humana y, además, en el ámbito de la administración pública van desde cosas muy, muy simples, como puede ser el usar recursos del trabajo para cuestiones personales, como puede ser material de oficina, información privilegiada, contactos, dinero, hasta ya cuestiones más severas, podríamos decir, como cuestiones de confidencialidad, nepotismo, adjudicación de contratos, etcétera, etcétera. Por lo tanto, la idea de Dialectic y de esta comunidad de práctica, entendida como eso, un sujeto colectivo para facilitar la inteligencia colectiva la inteligencia colectiva en este ámbito, es desarrollar un entramado que permita el proceso de aprendizaje, formación y buenas prácticas para diferentes contextos de decisión, ¿no? Por eso hay que decir que la idea esta de clima ético está muy vinculada también a lo que se conoce como clima organizativo, que son el conjunto de factores ambientales, estructurales, de una institución que determinan en gran medida las actitudes, las creencias, los valores y la motivación de las personas que trabajan en dicha organización. Muchas veces no es tanto nuestra propia decisión personal o nuestro impulso o nuestra ética individual, como a veces se dice, sino que el clima organizativo, pues de alguna manera condiciona mucho lo que son nuestras decisiones, percepciones en el ámbito de la organización, ¿no? Y por eso un sistema como Dialectic lo que busca es de alguna manera establecer percepciones compartidas en una organización sobre qué es lo éticamente correcto, cómo responder ante determinados conflictos o dudas y por lo tanto su objetivo es cambiar la cultura de la organización y esto es lo realmente difícil. Podemos tener un sistema perfectamente diseñado, perfectamente establecido, con muchos contrapesos, con muchos elementos, pero que eso al final no cambie en absoluto la cultura de la organización. Por eso el concepto de clima ético, que va más allá de los códigos, es muy importante y tiene que ver con el sistema de valores reconocido e integrado en la organización, pero tiene que ver también con los espacios de riesgo y su percepción, es decir, qué riesgos hay y cómo se perciben, tiene que ver con los instrumentos de rendición de cuentas y transparencia, y en general tiene que ver también cómo se percibe la justicia en la gestión de los recursos humanos en esa organización. Todo eso es lo que está implicado en una iniciativa como puede ser la de Dialectic, que de alguna manera aspira pues, a establecer un sistema de respuesta ante estos problemas éticos de manera, digamos, más a ras de suelo, más informal. Porque, como decía el filósofo alemán Apple, la responsabilidad individual depende del marco público de las instituciones, depende mucho del marco que establezcamos para desarrollar esa reflexión y esa responsabilidad individual. Dicho esto, hay que señalar también que hay algunos obstáculos y esto es importante que lo señalemos, que lo indiquemos. Hay algunos obstáculos para el desarrollo de un sistema como Dialectic y en general para el desarrollo de sistemas de integridad institucional, pero sobre todo en la experiencia que hemos tenido, por ejemplo, en torno al sistema de integridad institucional de la Diputación Foral de Guipúzcoa, que hemos analizado y hemos hecho una encuesta sobre el clima ético, ya nos surgían algunos de los obstáculos que ahora voy a referirme y que son los más recurrentes ante este tipo de iniciativas y que tenemos que tener presentes también cuando lo desarrollemos. El primero es el de la minimización.
Muchas veces lo que se dice es que, bueno, al final no hay tantas dudas ni tantos problemas éticos en el entorno de la administración. En todo caso, pues a veces se producen algunos dilemas más o dudas más importantes, pues en aquellos departamentos o puestos donde se adjudican contratos y subvenciones importantes, pero que, bueno, que en general no hay problemas éticos en una organización de servicio público, ¿no? Esto es una cuestión que aparece recurrentemente y a la que tenemos que enfrentarnos, porque al final quizás el primer objetivo, y luego lo comentaré, o el primer resultado de un sistema como Dialectic es que tomemos conciencia de que sí que hay un montón de problemas, de cuestiones éticas que surgen en un entramado de un servicio público. Un obstáculo es la minimización. El segundo obstáculo es la idea de privatización de la ética. ¿Y a qué me refiero con esto? Bueno, pues que al final esto de la ética, en todo caso, pues es un asunto de cada uno, ¿no? No tiene que ver, antes hablabais de que, bueno, tenía que ver con la bondad o la maldad de cada uno, entonces al final pues no tiene nada que ver con la institución, sino que depende de cómo responda cada uno, de cómo sea cada uno, de su ética individual, etcétera, etcétera. Este es otro de las respuestas que se da habitualmente. No hace falta ningún entramado institucional para la reflexión ética, porque es una cuestión meramente individual, ¿no? Esto no es cierto, porque como les acabo de decir, precisamente muchas de las decisiones individuales que tomamos dentro de una institución están muy condicionadas por la cultura, es decir, el conjunto de relaciones que ya están establecidas, de lo que se percibe como bueno o malo en esa determinada institución, y por lo tanto esa pretendida privatización o individualización de la decisión ética pues tampoco es tan real, pero nosotros a veces nos creemos que es así, ¿no? Y este es otro obstáculo para desarrollar un proyecto y un sistema como este. Y el tercer obstáculo, que seguramente les sonará a todos ustedes, es que, bueno, pues al final, si hay algún conflicto, alguna duda, esto se resuelve a través del derecho. Es decir, nada, pues si hay algún problema, pues habrá alguna norma que se cumple o que se incumple, y por lo tanto la ética como mucho sería un subsistema del sistema jurídico y no tenemos que apelar a ningún otro elemento. Veremos que esto tiene muchos problemas, como les voy a comentar a continuación, porque pienso que realmente un sistema como Dialectic es una invitación a la ética, a hacer ese ejercicio de reflexión en nuestras organizaciones e instituciones, y que de alguna manera pues nos permita ser conscientes de los problemas, de las controversias, de las dudas éticas, y de una manera deliberativa, de una manera de reflexión compartida, podamos afrontarlos entre todos y todas, ¿no? Por eso quiero referirme a cuáles son el impacto positivo, los resultados o las buenas consecuencias que puede tener el desarrollo de esta infraestructura ética para el acompañamiento, para ayudarnos precisamente a favorecer la responsabilidad individual, pero en un contexto que se desarrolla, en una actividad que se desarrolla cooperativamente y de manera institucionalizada, porque no hacemos nuestra actividad de manera aislada. Y estos resultados positivos tienen que ver con lo que en otros contextos he dicho yo que es también el buen resultado del desarrollo de sistemas de integridad en general. Por un lado, ya he comentado antes, tiene que ver con la motivación. Es decir, primero supone una toma de conciencia de los compromisos éticos que están implicados en la actividad profesional. Es de alguna manera introducir reflexividad, pensar que lo que hacemos no es inocuo, sino que tiene una dimensión ética importante y que incluye una serie de valores, de principios, y que además el establecer o el poder dialogar en voz alta sobre eso que caracteriza el buen hacer de nuestra actividad, de alguna manera genera identidad, genera pertenencia, y eso es muy importante. Por lo tanto, aunque solo sea como un elemento de invitación a la reflexión, de invitación a la ética, de pensar de que lo que hacemos en nuestro contexto tiene una relevancia y una importancia, ya es un resultado muy, muy importante, muy importante. El segundo tiene que ver con una, podríamos decir, una función pedagógica, que es evidente, porque un sistema como Dialectic supone
no solo un autoaprendizaje, sino un aprendizaje compartido y cooperativo, que establece de alguna manera una guía de conducta para la actividad, un conocimiento compartido, una serie de elementos que permiten además el intercambio y la creación, el intercambio y la difusión de experiencias que luego pueden replicarse, ¿no? La idea es la de co-creación, la idea de desarrollar conocimiento de manera compartida y, por tanto, de cambiar la cultura de la organización. Por eso, un sistema de este tipo es un sistema innovador y, en la medida en que es innovador, generará sin duda también resistencias. Cualquier innovación necesaria siempre genera una serie de resistencias, porque la deliberación, además compartida, tiene ese carácter transformador al que me he referido antes, ¿no? Pero también favorece, y esta función pedagógica es importante, la interiorización de buenas prácticas, más allá de los controles. Podemos establecer millones de controles en la gestión pública, pero si no se interiorizan determinadas buenas prácticas, poco va a cambiar en nuestras organizaciones e instituciones. Porque, como he dicho, eso, nuestra actividad es una actividad que es cooperativa y recurrente, no es una actividad aislada e individual. Por lo tanto, esa idea de privatización de la ética también es una idea falsa, ¿no? Un tercer resultado positivo, y antes ha comentado también con respecto a la tarea que realiza la Oficina Antifraude de Cataluña, es precisamente la protección y la prevención. Por un lado, en la medida en que se definen y se comparten buenas prácticas, eso es un mecanismo protector de la propia actividad, porque de alguna manera establece aquello que se considera un bien interno de la misma. Pero sobre todo, permite la prevención de las malas prácticas, de los abusos, de la corrupción. Y esto es muy importante frente al obstáculo del aspecto legal. Aquellos que dicen, bueno, pues al final, pues si esto es un problema, pues ya se resolverá a través de los tribunales, por ejemplo. Sí, es muy reconocido que cuando intervienen los tribunales, el daño a la organización y al servicio público está hecho y es muy difícil revertirlo, ¿no? Yo siempre digo, un amigo comenta que es una frase que me hace mucha gracia, pero que entre la conciencia individual y la audiencia nacional, pues hay un espacio muy grande, ¿no? Y precisamente es el espacio que tenemos para hacer ética en las instituciones, ¿no? Y esto sería un poco una respuesta a ese obstáculo de la judicialización de cualquier duda, de cualquier controversia, de cualquier conflicto, porque al final el daño al servicio público está ya hecho y es muy difícil revertirlo. Un cuarto resultado positivo es que es el resultado de la ejemplaridad, ¿no? Y es que los procesos de reflexión compartida producen modelos, patrones que marcan pautas deseables en la configuración y el desarrollo de la actividad. Es decir, se generan ejemplos. Y los ejemplos son muy importantes para poder comprender, para poder entender, para poder transformar la cultura de una organización. Y esto es importante, el generar ejemplos, no solo hacia adentro, sino también hacia afuera, ¿no? Para que la sociedad conozca cuál es la reflexión que se hace en el ámbito de la administración pública. Y luego, por último, el resultado de todos estos, vamos a decir, esas consecuencias positivas es la generación de confianza dentro de la misma organización, lo cual es muy importante porque la confianza simplifica muchísimo los procesos y además agiliza y hace que la gestión de las cosas sea muchísimo más ágil. ¿Por qué? Porque la confianza genera incentivos para cooperar en la medida en que se cambian pues los hábitos, las convicciones, en la medida en que se replican y se repiten experiencias positivas, eso genera un capital social que favorece la cooperación y que, en última instancia, produce mayor legitimidad del servicio público. O sea, hacia adentro facilita los procesos, pero hacia afuera ofrece esa confianza, ofrece mayor legitimidad para el servicio público. Por lo tanto, en función de todos estos resultados positivos, yo no me queda más que felicitar a la Oficina Antifraude por haber tomado esta iniciativa, que espero que sea muy exitosa. Me gustaría ir conociendo cómo va funcionando, porque creo que es un modelo que sería muy interesante que se replicara en otros contextos. Yo estoy pensando en el mío propio, en el territorio histórico de Guipúzcoa, y precisamente
es, creo que, una manera muy útil de operacionalizar la ética, que la ética no se quede en mera teoría, sino que pase precisamente a lo que es una práctica y una experiencia, en este caso una experiencia compartida, de deliberación compartida y aprendizaje mutuo. Así que enhorabuena y muchas gracias. Muchísimas gracias, Chechu, por tu presentación, por tu intervención. Han surgido ideas que creo que nos inspiran, que, bueno, a nuestro modesto juicio, pues validan los planteamientos en que se fundamenta el servicio Dialectic y por tanto, ahora pues lo que nos queda, sin duda, es afrontar el reto, los retos que tú has planteado, y en ello os aseguro que pondremos todo nuestro empeño. Muchas gracias. Seguidamente, Anabel nos va a empezar a tratar el tema de lo que es el servicio, de la apariencia del mismo, los contenidos principales. Bé, doncs, el que farem ara serà, bàsicament, no?, fer la presentació del servei. Aquest és l'espai, no?, pròpiament dialètic. Llavors, com diuen, no?, que una imatge val més que mil paraules, el que volem fer és començar projectant un vídeo de presentació, no?, per veure, no?, per compartir amb vosaltres què és això de dialètic, com ens ho plantegem, i llavors després ja comentem. Sabies que a la feina, davant d'un dubte o d'un dilema ètic, pots comptar amb Dialectic? Dialectic és un servei impulsat per l'Oficina Antifrau de Catalunya amb la finalitat d'oferir als servidors públics un nou espai de reflexió ètica. Davant un dubte, dilema o incertesa d'origen ètic, a Dialectic trobaràs un servei de consulta, obert i confidencial, que t'acompanyarà en la reflexió per orientar-te en el procés de raonament i així fer més fàcil la presa de decisions de caràcter ètic en l'àmbit professional. Una feina que, molts cops, no és gens fàcil, especialment quan estem immersos en les nostres rutines del dia a dia. Les consultes que realitzis al personal tècnic de l'Oficina Antifrau et permetran obtenir un punt de vista extern, facilitant així noves perspectives davant d'una mateixa situació d'incertesa. A més, a banda del servei de consulta, a l'espai trobaràs continguts especialitzats, càpsules autoformatives i exemples de dilemes ètics sempre actualitzats i en constant transformació. Podràs assessorar-te i podràs formar-te ampliant els teus coneixements i les teves competències en matèria ètica. D'aquesta manera, contribuiràs a enfortir la integritat de les institucions públiques, així com la confiança de la ciutadania. Convertim la reflexió ètica en una pràctica diària. Davant cap dubte o dilema ètic, aturem-nos, reflexionem i prenguem decisions de manera raonada i conscient. Davant d'un dubte o dilema ètic, consulta Dialectic. Un projecte innovador de l'Oficina Antifrau de Catalunya en la seva missió d'ajudar en la construcció, consolidació i millora dels sistemes d'integritat institucional. Aquest és el, no, el vídeo de presentació de Dialectic i destacar alguna idea d'aquest servei, no, que creiem que és important. La primera és que aquest servei s'adreça a l'individu, a l'individu com a servidor públic, és a dir, aquest espai, no, que no és, veurem que no és només aquest canal de consulta, sinó que l'hem configurat, no, amb altres eines i recursos. El que vol és ser un espai en què el servidor, la servidora pública, pugui adreçar-se, no, per obtenir, no, aquest acompanyament a la reflexió ètica, però també per poder consultar altres eines i recursos que puguin facilitar, no, tot aquest procés, no, que hi ha abans, no, el Chechu, no, i que ja hem començat a compartir des de l'inici. Per tant, aquesta és una peculiaritat d'aquest servei, que s'adreça a l'individu. Després veurem quina connexió també té, no, amb el vessant institucional, però d'entrada aquesta és una. I l'altra és que avui, no, nosaltres, però també en aquest servei, parlem d'ètica des d'una visió, segurament, una visió positiva, en el sentit de que
estem ubicant el moment, no, de parlar d'aquests temes en el moment en què aquest dubte, no, aquesta preocupació, aquesta incertesa se'ns genera. Per tant, no parlem d'ètica com sovint sembla que ens hem acostumat, no, quan la cosa ja s'ha materialitzat, no, i llavors parlem, no, sinó que quan un té el dubte és el moment de fer-nos les preguntes per, bueno, doncs per parar i per prendre aquest tipus de decisions. I el director ho deia també, no, a la seva intervenció, un objectiu d'aquest servei, no, i de la configuració que hem fet és justament normalitzar el fet de dubtar, no, de que encara que tinguem clars quins són els principis, quins són els valors que han de regir, no, la nostra funció com a servidors públics, en l'aplicació d'aquests principis en el dia a dia, doncs també ens trobarem amb dubtes i, per tant, parar i compartir-ho, doncs creiem que val la pena, no, sobretot per prendre decisions de manera raonada, per fer-nos les preguntes que toca. Per tant, ara de moment continuarà l'Òscar, però sí que és dir-vos que aquest espai sortim avui, no, el presentem avui, doncs, amb els recursos que ja podreu, després tindreu oportunitat de veure, però que la idea és que aquest espai a poc també es faci gran, no, que vagi creixent, de manera que puguem respondre també a les vostres necessitats, no, i que sigui un espai de recursos útil, sobretot. Vejam, avui els servidors públics se'ns demana que siguem competents. I la veritat, treballem en entorns, crec que el Txetxo ho ha apuntat abans, en entorns que no ho posen fàcil, perquè són entorns de complexitat, en el que hi ha molts inputs a tenir presents, inclús amb serveis en els que, o en posicions de servei públic que aparentment tenen menys complexitat. Doncs l'entorn és veritablement complet. A més, els servidors públics, en definitiva, avui se'ns està demanant que siguem eficaços, que siguem eficients, que alhora siguem transparents i respectuosos amb tota la normativa de protecció de dades. Ens demana que sapiguem gestionar bé els conflictes d'interès que ens puguin afectar. Se'ns demana també, sobretot, que estem en disposició de poder retre comptes a la ciutadania respecte al que en fem. I els nostres propis caps ens demanen també que retem comptes del que fem davant d'ells. I sobretot, el que se'ns demana com a servidors públics és, això sí, que respectem escrupolosament totes les normes, la plèiade de normes que resulta d'aplicació a l'àmbit en el que treballem. Però si bé es mira, la competència més decisiva, aquella que potser marca la diferència, és aquella que més és capaç d'acostar-nos a la ciutadania. I parlem de disponibilitat, d'aquella idea que es tradueix en què us puc ajudar. I si resulta que per facilitar la vida als ciutadans, que és el que dona sentit a tots els que estem al servei públic, resulta que no tot s'acaba amb la cultura de la norma, que hi ha alguna cosa més, que podem fer alguna cosa més. Doncs precisament per potenciar la dimensió ètica del servei públic és per allò que hem desenvolupat Dialètic. Jo diria que hem de tenir criteri, no? A part de ser crítics com a persones, però tenir criteri i ser capaç d'identificar les situacions d'incertesa ètica tampoc no és fàcil, creguin-me. Hi ha múltiples raons psicològiques i biaixos, quan entrin a l'espai algun d'ells els veuran i els podran entendre perfectament, doncs hi ha biaixos que no ens ho posen fàcil, que ens dificulten la identificació d'aquestes situacions problemàtiques o de dilema. I aquests biaixos i aquestes situacions problemàtiques són molt més habituals i presents dels que podíem intuir. Ho ha apuntat això també el Txetxo Usín en la seva ponència. I jo diria més que inclús algunes situacions de dilema ètic són, en el servei públic, són inevitables, de fet. Si em permeten la metàfora, és com si nosaltres en una nit d'estiu de lluna nova mirem al cel. Doncs amb una mirada, diguéssim, profana, doncs un, si té sort, podrà veure una multiplicitat d'estrelles, sense més, no distingirà res.
En canvi, si té una mirada més experta, més entrenada, serà capaç de distingir moltes coses, des de les constel·lacions a d'altres objectes estel·lars. Doncs el que es tractaria amb dialètic és facilitar-vos recursos per entrenar aquesta mirada que faci més fàcil identificar en la nostra dia a dia aquelles situacions que poden ser problemàtiques, que potser en un primer moment no ho semblen, però que poden ser problemàtiques i que si no gestionem adequadament poden comprometre al final la decisió que prenem i arribar a cometre errors. Per tant, dialètic ofereix recursos per potenciar aquestes habilitats perquè fa, sobretot, el raonament ètic que hi ha darrere de cada decisió que hem de prendre. Ara, Anabel, si vols, podem passar al segon vídeo. Bé, doncs, el que va motivar, no?, segurament, la creació de tot aquest servei i tot aquest espai quan es va començar a parlar amb l'oficina va ser justament oferir aquest servei de consulta en què poder, no?, adreçar aquest tipus de preocupacions. Llavors, aquí us expliquem una miqueta més. Dialètic, el servei de suport a la reflexió ètica impulsat per l'Oficina Antifrau de Catalunya, inclou un canal de consulta confidencial que acompanya i orienta els servidors públics davant els dubtes o els dilemes ètics que sorgeixen en l'àmbit professional. Accedeix al formulari que trobaràs a l'espai de Dialètic. Introdueix les dades i planteja la teva consulta. Serà valorada per l'equip de l'Oficina Antifrau, que comprovarà si s'adequa a l'àmbit d'actuació de diàleg. Tot seguit, podràs iniciar el diàleg. Com les bústies de denúncies o d'assessorament legal. Reflexionar i prendre decisions de manera raonada i conscient és positiu i enriquidor per a tothom. Convertir la reflexió ètica en una pràctica diària és a les nostres mans. Davant d'un dubte o dilema ètic, consulta dialètic. Un projecte innovador de l'Oficina Antifrau de Catalunya en la seva missió d'ajudar en la construcció, consolidació i millora dels sistemes d'integritat institucional. Bé, doncs aquesta és una mica la filosofia que hi ha darrere de la consulta. És el diàleg que es vol establir, no?, a partir de la consulta concreta, no?, que ens pugui formular, està basat, no?, evidentment, en la confiança, no?, que sabem, no?, que també l'espai, doncs, pugui generar, però en aquesta confiança ja la informació, o sigui, la consulta serà, no?, està garantida la confidencialitat. I en tot cas és important també dir que aquest diàleg que nosaltres, no?, ens agradaria que s'establís amb la persona que té el dilema, no?, i que d'entrada, no?, el que es vol és justament compartir aquest tipus d'arguments i poder contribuir, doncs, segurament a aportar una visió diferent, no?, ni millor ni pitjor, però diferent a la que pugui tenir, amb arguments ètics, no?, amb una proposta de preguntes que puguin fer reflexionar la persona, es fa amb un pla d'igualtat. És a dir, no, en cap cas, no?, és un servei en què nosaltres, no?, ens posicionem en un estadi allò superior, però, bueno, sinó que és d'igual a igual, no?, simplement el que aportem és aquesta visió externa que moltes vegades, no?, doncs pot facilitar que aquí està, no?, davant de la situació, en un context també determinat, doncs, si ho considera, li pugui ser útil, no?, els arguments que puguem aportar. Per tant, això seria, no?, pel que fa a la consulta, però veieu que és un espai amb més recursos, no?, recursos més descriptius, no?, doncs amb la informació de què és dialètic, quins són els objectius, alguna apreciació sobre la incertesa, no?, el procés de raonament, una mica, no?, per compartir quin és el punt de partida
d'aquest plantejament. Hi ha un espai de sensibilització i formació en el que ja teniu disponibles, no?, les dues primeres càpsules de sensibilització que parlava el Txetxo, no?, i nosaltres ho compartim plenament. A vegades la primera dificultat, no?, per iniciar un procés de raonament ètic, no?, per parar i reflexionar, és justament que no identifiquem, no?, el dilema o la incertesa, no?, o aquella problemàtica, no?, perquè moltes vegades o anem amb el pilot automàtic, no?, el dia a dia és complicat, no?, i moltes vegades no ens aturem. Per tant, en aquesta primera càpsula el que trobareu és justament, no?, doncs, bueno, una mica la reflexió sobre això i sobre que mai no partim de zero, no? Mai no partim de zero en un procés de raonament. Tots portem, no?, darrere, doncs, les nostres creences, la nostra experiència. Per tant, hem pensat un altre recurs, que és aquesta segona, no?, que és el procés de raonament ètic, que el que vol és sistematitzar, no?, el que compartim amb vosaltres a través de casos, no?, i de propostes de reflexió, és justament sistematitzar aquest procés de raonament que s'inicia, no?, amb la identificació del dilema. Per tant, de moment, aquests són els dos recursos que ja estan a la vostra disposició, però la idea, no?, és poder anar-hi afegint-ne més. Bueno, altres coses que trobeu, doncs, unes normes, no?, o l'ús responsable del servei de consulta, tant per part nostra, no?, com per part de l'usuari, exemples de situacions d'incertesa ètica, perquè a vegades també, no?, dius, bueno, però a què s'estan referint, no?, de què estem parlant exactament, no?, doncs també tenim alguns exemples. Tenim previst un apartat, que aquest encara està pendent d'elaboració, amb consultes més aviat, no?, amb les respostes destacades, i creiem que hi ha alguna cosa que val la pena compartir, no?, una mica amb la idea que també, no?, el Txetxo deia, no?, per tant, evidentment, tot de manera totalment anonimitzada, no?, però també per anar compartint aquestes reflexions o aquests arguments que creiem interessants. Tenir un apartat de recursos i publicacions i, bueno, un apartat d'actualitat on anirem afegint, doncs, una mica, no?, que és el que anem posant, no?, i que estigueu al dia. Bàsicament és això, no? No tenim temps d'entrar, no?, en cadascun de les seccions, però sí que us animem. Ara ja està accessible a través del web de l'Oficina Antifrau, llavors que hi accediu i que vosaltres mateixos, doncs, no, navegueu i veieu una mica, no?, què és el que us hem posat, i que qualsevol cosa teniu també, no?, una adreça de correu electrònic que ens feu arribar qualsevol suggeriment, comentari, doncs, que serà molt, molt benvingut. Sapigueu que darrere de tot això teniu un equip de l'oficina a la vostra disposició. És un equip, tot s'ha de dir, multidisciplinari, en el sentit que hi ha diversos perfils professionals. I el perfil jurídic no és l'únic que hi és. També hi és, naturalment, però no és l'únic. Per tant, crec que hi ha un espai de dialèctic en què s'apel·la aquí composem l'equip, i per tant aquí trobareu darrere si interactueu a través del servei de consultes. Però ja heu vist que dialèctic és molt més que un servei puntual de consultes o de compartir un dilema concret, sinó que també hi ha recursos formatius, de sensibilització, de coneixement, que acompanyen tots a la mateixa finalitat. El que podeu esperar de nosaltres amb això, ho vull dir molt clarament, és algú amb qui compartir amb confiança, doncs, qualsevol preocupació que tingueu, amb absoluta garantia, perquè de la informació que tinguem tenim el deure de confidencialitat i no tindrà altra finalitat que, efectivament, resoldre i acompanyar-vos en aquella situació. És més, si dialèctic apel·la a la idea, com s'ha dit abans, també de la deliberació, del diàleg, també sabrem respectar el nivell d'implicació que cadascú de vosaltres esteu disposats a posar quan us adreceu a nosaltres. És a dir, alguna persona pot voler, doncs, interactuar, facilitar-nos informació addicional que ens pot ajudar a nosaltres també a conèixer millor l'entorn organitzatiu on una cosa passa i donar més perspectives, o també limitar-se, doncs, simplement a exposar una situació i esperar, doncs, algun parer o alguna perspectiva que puguem oferir. Ho respectarem sempre. En tot cas, mai no farem un judici de valor respecte de la situació que ens compartiu. És més, la decisió l'acabareu prenent vosaltres, el que consulta.
Nosaltres el que procurarem és donar-vos raons que acompanyen la decisió que finalment prengueu. I això possiblement donarà més garanties per vosaltres de no equivocar-vos i d'actuar. Però no tindrem manera, llevat que al final del procés ens ho compartiu, no tindrem manera de saber quina decisió en aquell cas concret que va motivar la consulta ens va fer. Per tant, compteu amb aquesta absoluta garantia de llibertat i de lliure albir respecte al que fa a l'ús del servei. Dit això, per respectar i ser respectuosos amb l'horari i amb el vostre temps, tot seguit donem pas a una taula rodona en la que podreu escoltar de primera mà l'experiència de tres de les institucions que van formar part d'una prova pilot que va fer l'oficina respecte de tot aquest servei. Doncs dono pas, Jordi, gràcies, com vulgueu. Gràcies. Gràcies. I els que ens esteu seguint per la plataforma de streaming, donem pas a la taula rodona. En primer lloc, agrair a les persones que en formarem part, a la meva dreta, a la Marta Ney i la Medina. Ella treballa a la Fundació Autònoma Solidària i està treballant des de fa molt temps en tot aquest tema dels grups d'ètica, i ha estat una oportunitat molt important per nosaltres poder col·laborar amb vosaltres en la prova pilot. A la meva esquerra, en primer lloc, la Begoña Vallvé. Ella és també responsable d'integritat i compliment normatiu de l'Ajuntament de Mollet. També moltes gràcies per participar. Després entrem més en la vostra experiència. I el Carles Anson, responsable també d'integritat i ètica de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. No ens voldríem avui per això deixar d'agrair també altres institucions que han participat en el grup pilot, els ajuntaments de Terrassa, de Gavà, de Santa Coloma de Gramenet, la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i també els equips de les oficines dels Serveis Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya. Totes aquestes institucions al llarg de 6 mesos han estat tastant una mica, no?, provant el que és el servei dialèctic que l'Òscar i l'Anabel us acaben de presentar, i ens han donat opinió sobre això. Ens han donat, després del procés, ells han recollit a través de qüestionaris que han fet i a través d'una reunió que va ser molt productiva, ens van donar l'opinió de què havia passat a les seves organitzacions provant el tema del dialèctic, no? Això va ser de molta utilitat, aquest procés d'avaluació, perquè ens ha permès fer molts canvis, fer molts ajustos, incrementar, diríem, el nombre de recursos que presentava l'Anabel i seguir endavant, perquè en realitat avui, just avui, Dialèctic comença a caminar. Avui és el primer moment. Nosaltres voldríem primer de tot presentar-vos i començar ja ràpidament per complir, diríem, amb el temps. Jo m'agradaria preguntar-te, Marta, en primer lloc, vosaltres que sou una organització, la Fundació Autònoma Solidària, adscrita a la Fundació de la Universitat Autònoma i, per tant, també a la Universitat Autònoma d'alguna manera, amb unes finalitats molt concretes, que heu començat a debatre l'ètica, no? De manera intensa, fins i tot crec que l'heu integrat en el vostre pla estratègic, en un dels objectius, i voldria saber com és que heu arribat aquí, com es produeix aquest debat ètic intern que comentava el Xeixu Aucín i quin paper hi té i pot arribar a tenir dialèctic d'ara en el futur. Molt bé. Doncs, bé, com deies, la Fundació Autònoma Solidària és una entitat que va néixer en el si de la universitat, però amb una finalitat molt de connectar amb el territori, no? Aleshores, és una entitat que ens definim com a entitat social universitària, en el sentit que el que volem és conèixer la realitat i d'alguna manera posar recursos per intervenir i per fer projectes, no?, en coordinació amb el nostre territori. Aleshores, la nostra fundació també té com un rol molt clar, no?, cap al jovent universitari, no?, cap a l'alumnat, amb l'objectiu que esdevinguin agents de canvi, no?, que es puguin implicar. Aleshores, com deia, som una organització a nivell tècnic més o menys petita, d'unes 18-20 persones,
però cada curs acadèmic tenim entre 200-300 voluntaris, voluntàries que s'impliquen amb nosaltres. Aleshores, això configura tota una estructura, no, de l'entitat a la que gestionem programes d'acció social en coordinació amb escoles, amb centres educatius, també amb centres penitenciaris, a tota una àrea de cooperació per al desenvolupament i una àrea d'atenció també a la diversitat funcional a la universitat. Aleshores, amb tot aquest context, no, en què fem tot de projectes, que també comptem amb el suport de les administracions públiques, no, que ens donen els recursos per poder-los fer possibles, doncs ens trobem que contínuament, no, estem sotmesos a aquesta necessitat de treballar, doncs, de manera íntegra, aplicant criteris ètics, no, tant a l'hora de gestionar recursos com de proposar accions, com de veure com ens relacionem amb aquests diferents col·lectius amb els que treballem, que moltes vegades són col·lectius vulnerables en els que s'han de tenir en compte molts factors. I per tot això va coincidir el curs passat que fèiem aquesta renovació, no, de la revisió del pla estratègic de l'entitat i va coincidir que vam participar en aquesta prova pilot i d'alguna manera ens va servir per posar aquest tema una mica al centre, no, i dir, doncs, a partir d'ara, no, en aquesta nova fase, intentar treballar, perquè sí que és cert que nosaltres tenim a disposició, no, de la FOAP o de la universitat, codis ètics, de conducta, etc., que podem aplicar, però d'alguna manera ens trobem que els hem de fer nostres, no, i aplicar-los a la nostra realitat, en el nostre dia a dia. Aleshores, dialètic com a recurs, no, ens va semblar molt interessant, d'una banda perquè ja s'ha fet tota una feina, no, d'identificar conceptes, de posar-los en un format, també sobretot ens interessa a nosaltres molt, en un caràcter molt divulgatiu, que pot arribar a tothom, i nosaltres que ens relacionem amb tantes persones de tan diversa provinença, no, com és un jove universitari o persones de l'equip tècnic que tenen més o menys trajectòria, o fins i tot les persones del patronat, no, de l'entitat, doncs és un recurs que, bueno, que arriba una mica a tothom, que ens va semblar molt interessant a l'hora de poder utilitzar-lo de manera individual, no, com a aprenentatge, i també va propiciar que féssim aquestes trobades, no, que abans s'han comentat, bueno, ara he vist que crec que vam fer una comunitat de pràctica, d'alguna manera, perquè vam fer una trobada, no, amb personal del patronat, personal tècnic, i vam començar a debatre una mica sobre això, no, sobre quins dilemes ètics ens trobem, i vam veure que eren molts i molt freqüents, moltes vegades a l'hora de dir, doncs, això, no, pues, s'ha de presentar el cas d'un estudiant, un cas específic, amb unes necessitats que moltes vegades surten una miqueta de les normes, no, que potser la universitat marca, i s'ha de tenir en compte d'una manera especial, per exemple. Aleshores, són totes situacions que vam veure que compartint entre els diferents equips i aplicant tota la metodologia, no, que es presenta a nivell pràctic del procés de raonament, etc., doncs ens podia servir per avançar, no, i per establir sobretot un criteri comú de la nostra entitat, de dir, quan es presenten situacions, com les hem de tenir en compte, amb qui podem compartir, perquè realment veus que l'equip tècnic treballa en diferents col·lectius, però les situacions que es troben de vegades, doncs, poden tenir solucions similars, i d'alguna manera ens va servir, doncs això, no, per tenir aquest punt de partida i poder aplicar-lo en el dia a dia. Molt bé, gràcies. Entrant en això també, i insistint una mica en aquest concepte que el Txetxo Aucín ha parlat de comunitat de pràctica, de com, de cultura organitzativa, de cultura ètica, jo voldria preguntar-te, Carles, tu que portes a l'Ajuntament ja uns quants anys, a l'Ajuntament de Vilanova, i que heu viscut des de fa temps el tema de l'ètica formalitzada, fins i tot, perquè vosaltres vau tenir un primer codi ètic abans que fos obligatori per la llei de transparència, ho vau fer, diríem, voluntàriament com a institució, i jo crec que aneu per la tercera revisió del codi, no només perquè l'esteu revisant, sinó perquè n'esteu parlant d'ètica en aquesta organització, en aquest Ajuntament. Com us està anant i com ha servit dialètica ajudar a acompanyar tot aquest procés? Bé, jo crec que dialètic el que ens ha fet d'alguna manera és sumar esforços, no? Jo crec que totes les persones que estem a les diferents administracions públiques, que el que volem és promoure i difondre tot el tema de l'ètica i la integritat, el fet de que anem sumant complements
que ens puguin ajudar a avançar en aquest sentit, jo crec que és positiu. No? Com bé apuntaves, si nosaltres fa temps que estem preocupats pel tema de l'ètica, però com entenc que qualsevol administració hauria d'estar-ho, no? Fent una miqueta això de recull històric, quan el 2011 a l'Ajuntament de Vilanova es crea una unitat de responsabilitat social corporativa, previ també, per tant, a tot el tema de la transparència, ens plantegem ja quins haurien de ser els principis i els valors que haurien de regir la nostra manera de fer i de ser com a servidors públics. No? Llavors aquí ens apareix, no?, el tema de l'objectivitat, de l'exemplaritat, de la transparència, de la vocació de servei. No? I tot això, d'alguna manera, el que fem és ho treballem d'una manera participada i col·lectiva amb els, dintre de la pròpia organització, i d'aquí neix el codi. Des d'aquest codi d'ètica i bon govern, que el vam estar treballant conjuntament, i que, com bé has dit, bueno, sí, hem anat modificant-la perquè entenem que aquests són uns documents que ens han de servir de base, i que el que són, per tant, són documents vius i dinàmics i que ens han d'ajudar a avançar cap a aquesta idea. No? Dialètic, per tant, jo crec que arriba en un moment, parla amb el nostre cas, ideal, perquè, diguem-ne, el tema aquest de l'ètica i la integritat va tenint fluctuacions, no?, pujades i baixades, i jo crec que la injecció i l'empenta i la innovació que ens vau aportar a nosaltres ens va ser interessant, sobretot per despertar aquest treball més d'anàlisi crítica, de reflexió i de debat, i de no prendre decisions de forma precipitada, sinó fer aquest treball més reflexiu. Jo crec que això ens ha d'ajudar a avançar en la línia del que hem anat plantejant. Moltes gràcies, Carles. Begoña, per molts de nosaltres, per molts que els estan escoltant també a través de la plataforma, l'exemple de Mollet és molt conegut, però potser no tothom ho coneix. Aquests grups de debat que teniu, els grups de TIBA, la veritat és que tots els hem seguit. Em sembla que ja esteu, ja no en el primer grup de TIBA, amb aquests grups creatius que també sentia fa una estona, ja esteu a la TIBA 2.0, no? Crec que sí, més o així, i si no m'equivoco. I explica'ns una mica en quin moment esteu, com es va gestar aquest debat intern, aquesta debatabilitat que teniu com permanent, i aquesta voluntarietat que també sentíem de que la gent, doncs potser per molts inexplicablement s'hi volca a fer coses sobre l'ètica, i com creus que també hi va encaixar en aquest moment, doncs, dialètic. Molt bé, Jordi, moltes gràcies. Primer de tot, agrair a l'Oficina Antifrau de Catalunya que ens hagi convidat en aquest espai, i donar-vos les gràcies a totes les persones que ens esteu escoltant aquí i en streaming. A veure, nosaltres, ETIVA, és un projecte que va néixer en el cor de la nostra organització a partir de l'aprovació del Codi Ètic en l'any 2015. En el 2016 nosaltres pensàvem que havíem de fer alguna cosa més que la formació només, per a fer aquesta immersió en ètica i valors públics dintre l'organització. I com som una organització modesta, doncs no volíem crear un departament específic que dugués a terme aquesta funció, sinó que el que vam fer va ser un equip multidisciplinar que està format per diferents persones que formen part de l'organització, diferents àrees, i aquest equip multidisciplinar el que se li va demanar és que poguessin treballar en aquesta immersió en ètica i valors públics. Aleshores, nosaltres tenim un marc d'integritat en el que tenim diferents eines que conformen la nostra infraestructura d'integritat, i una de les eines que jo volia destacar a banda del Codi Ètic, que s'aplica no només a autoritats públiques i a directius, sinó també als treballadors públics, també el Comissionat d'Ètica Pública, en el nostre cas no és una comissió amb diferents membres, sinó que és la persona que ocupa aquest càrrec, que és la mateixa persona que ocuparia el càrrec de síndic personer, que és el nom que li donem a Mollet en el nostre defensor del poble. Amb aquestes dues figures, igualment pensàvem que era molt necessari treballar la immersió, no?, en aquesta ètica i valors públics, i per això vam crear ETIVA. No? I ETIVA ara mateix està en aquesta versió 2.0, perquè després de la pandèmia, òbviament, hem hagut de fer canvis. També ens ha obligat a fer una reflexió molt profunda, dialètic, no?, a aquest espai, no?, de creació, no?, de deliberativa, no?, que avui agraeixo
a Chechosin, no? Per les seves aportacions, no? Perquè per mi hi ha un abans i un després, no? En aquest sentit. És molt important poder deliberar sobre ètica pública dins de les nostres organitzacions perquè ens fa créixer. I en aquest sentit, Tiba ara mateix està treballant en dos projectes i una mena d'encomana de gestió fent servir aquests preceptes més jurídics de la llei de contractació, que breument explicaré. Tenim el projecte Connectivat, que Connectivat també en la seva versió 2.0 serveix per donar a conèixer el codi ètic dins de la nostra organització i com tots els principis i valors ètics es poden aplicar des del nostre lloc de treball. I a l'ITU com ho faries, que també és una mena de desenvolupament també dintre de la nostra organització del que és el dialètic, per poder treballar conjuntament a situacions o dilemes que es puguin plantejar, identificar bones pràctiques, també situacions en què nosaltres considerem normals i que tenim interioritzades i que potser també poden ser males pràctiques i que fora bo que també les poguessin comentar entre tots, no? I finalment, quan parlava d'encomana de gestió és perquè creiem que nosaltres hem de ser dins de l'organització, hem de promocionar, no, l'ús de l'eina de dialètic, perquè òbviament dialètic aporta coneixement i experiència de persones referents, com és l'Oficina Antifrau, i que també ens obren la mirada, no?, i la perspectiva, amb la línia que deia l'Òscar Roca, no?, de poder identificar aquestes constel·lacions dintre de les nostres organitzacions per créixer com a organització. Gràcies, Begoña. Torno amb tu, Carla, si et sembla. El títol de la taula deia de la reflexió individual, diríem, a com ho aterrem això a l'organització. Dialètica centra en els servidors i les servidores públiques, a la reflexió ètica individual, i això diríem, se suposa que suma, no? Suma cap a la cultura ètica organitzativa. Aquesta és la pretensió al final, no? Aquest és l'últim objectiu. Jo voldria preguntar-te quines estratègies esteu seguint, què esteu pensant, o què heu fet, què penseu fer per sumar, diríem, aquesta idea de sumar de la reflexió individual a la part col·lectiva i a quins col·lectius en concret, o com ho articuleu tot això? Bueno, jo crec que, diguem-ne, el que aprofitarem l'oportunitat o la presentació ara d'aquest canal, que precisament avui és públic, perquè nosaltres tenim dintre de lo que és la xarxa interna, de lo que és la intranet municipal, un bloc on anem comunicant activitats i notícies que es posen en marxa. Per tant, avui no sé si em donarà temps, però en tot cas sí que demà o abans no acabi aquesta setmana el que sí que farem ja és comunicar a nivell de tota l'organització la posada en marxa d'aquest servei. La gent ja n'és coneixedora, va participar-hi quan vam tenir la sort de que ens van convidar a participar d'aquesta prova pilot. Ho vam comunicar a nivell de l'organització i va haver-hi una predisposició i una voluntat i un interès a participar-hi. Vull dir, de fet, sense fer masses d'allò, un tema totalment voluntari, més d'un centenar de persones van mostrar interès. I després, el que prova que això va ser un tema interessant i que va calar és que la gent em demanava més, no? Per tant, d'alguna manera, nosaltres el que aprofitarem ara aquest recurs és per anar sumant aquestes sinergies i amb la idea de que, bueno, tinguem una eina més, una eina de suport, de recolzament, en el nostre cas, amb ajuntaments petits, doncs jo crec que també ha de ser un element clau. I sobretot el que ens ha de fer veure, de fet en les sessions que vam estar participant, això que dèiem de que no n'hi ha tants, o dèiem, el tema aquest tampoc és tema de minoritzar el tema dels dilemes. En una de les dels comentaris o proves que fèieu vosaltres, no? Dèiem, si alguna de les persones que participaven en aquestes sessions s'havia trobat en algun moment de la seva vida com a servidor públic en algun dilema, no? Vinculat amb temes d'ètica, i crec que més del 80%, i que és un tema recurrent amb les diferents administracions, tothom identificava que en algun moment o altre se'n havia trobat, no? A més, jo crec que amb una eina com la que aquí ens plantegeu, encara serem més capaços d'identificar-ne d'altres que segurament ens poden passar desapercebudes i no en som conscients de que realment tenim aquesta situació. Per tant, si això ens pot ajudar a prendre millors decisions, a reflexionar a l'hora de prendre i que, per tant, respondre encara millor a la ciutadania i a l'interès públic, jo crec que això és fantàstic. Gràcies. Begoña, en la mateixa línia, de l'individu a la col·lectiu, has parlat
d'ETIVA i com ho esteu fent, com ho articulareu a partir d'ara, que és el, aprofundint una mica en aquest connectiva 2.0, com ho faré, no? A veure, aquí hi ha una qüestió que és important, no? Ens ha passat com el que comentava el Carles, a la nostra organització el projecte dialètic va tenir molt bona acollida i sobretot va participar molta gent. I una de les qüestions que nosaltres ens va posar sobre de la taula era aquest efecte mirall, no? Aquesta situació en què ens trobem que l'ètica pública, aquests valors públics, doncs estan allà presents i hem de fer immersió en aquests valors, però resulta que venim de casa amb uns valors personals i fins i tot en determinades professions amb uns valors o amb uns principis que estan relacionats amb la nostra professió. Només per això ja va valer la pena, perquè moltes persones que van participar en el projecte van poder identificar aquesta ètica i aquests valors públics com a algo que anava més enllà del que deia el codi ètic, no? I a mi m'agrada molt recordar, no? Ens recordem tots els funcionaris dels drets que tenim en el text refós de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, però resulta que el 52 al 54, ja des de l'any 2005, que és la primera versió de l'Estatut, ja tenim un codi ètic present. I per tant, els funcionaris ja ens hi devem aquests valors ètics, no? I d'alguna forma ens en recordem tots els dies que tenim d'assumptes propis i de les hores i de les vacances, però no ens en recordem, no? D'aquests valors ètics. I pensem que tota aquesta feina que s'està fent des d'ETIVA i ara amb Dialètic, incorporant-lo com una eina més per fer tot aquest espai de debat i de transformació, òbviament ens fa créixer i ens fa millorar com a organització. Volia afegir que nosaltres a ETIVA 2.0 també li hem hagut de donar més capacitat d'autonomia i més autogestió a través de metodologies, perquè el DIC és un espai o és un equip multidisciplinar que treballa de forma transversal a l'organització, es topa moltes vegades amb aquesta organització formal, no? De la jerarquia administrativa, no? I el fet que no sigui un departament, o encara que ho fos, ens obliga a treballar amb metodologia que faci que tothom vulgui participar, perquè per mi, i vull apuntar-ho aquí, que avui és un dia de celebració, perquè posem en marxa aquest canal que és dialètic, hem de pensar també com arribem a les persones que no volen participar en totes aquestes iniciatives, tant les nostres internes com les que pugui oferir l'Oficina Antifrau. I en tot cas, penso que en algun moment s'hauria de concebre la idea de l'obligatorietat, no? Per als treballadors públics, de poder plantejar i de poder revisar tota aquesta informació que ens poseu vosaltres a disposició i que nosaltres ja tenim internament. No? Perquè a vegades les persones que no volen participar a la millor són les que ens estan posant en una situació complicada. Molt bé, gràcies per la teva opinió també. Marta, vosaltres també com ho feu aquesta articulació? Has apuntat algunes coses de la reflexió individual als grups col·lectius, com integreu aquestes persones voluntàries, com és el que heu pensat? Sí, bueno, una mica aquesta idea, no? De dir, hi ha una responsabilitat individual, no? Al final jo crec que tots i totes hem d'aprendre a reflexionar, a analitzar una mica el dia a dia com treballem. I en el nostre cas, per nosaltres també és molt important el fet de que estem treballant cada dia amb joves universitaris, no? Que estan fent bueno, els seus estudis, que seran futurs professionals, i d'alguna manera la seva estada amb nosaltres, doncs, ens interessa com a institució posar al centre aquesta feina, no? De treballar per aquests criteris que hem d'establir i que hem de consensuar, però també d'alguna manera transmetre-ho, no? cap a aquests joves que en un futur estaran a tots els serveis, no? També molts en serveis públics, i el que voldríem és que aquest treball que fem, no? D'interioritzar continguts, de crear sobretot aquests grups de debat que ja de fet ja informalment, doncs, es fan, no? Per projectes, per programes, entre també persones que tenen el mateix col·lectiu, doncs que aquests coneixements acabin impregnant la institució i també que sobretot aquests joves, bueno, els que estem també com a equip tècnic, els incorporem, però d'alguna manera la trajectòria, no, dels joves de la universitat, doncs, ha de permetre això, no? Que s'emportin aquesta visió, que treballar per aquesta integritat, per establir criteris, per vigilar, no, i reflexionar a l'hora de fer certes accions, doncs també per nosaltres és molt important. Aleshores,
una de les idees és aquesta, no? Que en aquesta línia que volem treballar per fomentar dintre del pla estratègic, doncs poder comptar amb la diversitat de públics amb qui treballem i que cadascú s'acabi important una mica, no? D'aquest coneixement i el pugui anar com expandint d'alguna manera, no? Molt bé. Entrem ja a la part final, l'última pregunta, una ronda ràpida. Totes tres institucions, com les que he citat en la presentació de la taula, heu actuat com a organitzacions prescriptores internament. Què diríeu a aquelles que ens estan escoltant en streaming o aquí en directe que volen començar a treballar també en dialètic perquè siguin prescriptores internament? Quins són les claus per animar-los a fer el procés que heu seguit vosaltres d'integració en les vostres dinàmiques de treball? Begoña, primer. Sí. A veure, aquí hi ha una qüestió que és molt, molt important, no? De cara a les entitats prescriptores i els propis treballadors, no? I m'agafaré a un exemple, no? Perquè nosaltres pensem que fem les coses bé però que som vulnerables. Darrere d'un sempre s'ha fet així, hi ha un procediment i un procés que cal revisar perquè és possible que amagui el concepte de mala administració. I mala administració, com a contrari de bona administració, com està recollida en la Carta Europea de Drets Fonamentals i també a l'article 30 del nostre Estatut d'Autonomia de Catalunya. Bona administració és resoldre, eficaçment i eficientment les sol·licituds que ens fan els ciutadans, no? I el propi retard en la tramitació seria mala administració. Moltes organitzacions, quan veuen o plantegem qüestions, no? Des de la perspectiva antifrau, anticorrupció, com dient nosaltres no som corruptes, no fem frau, això no se'ns aplica, no? A totes les entitats prescriptores, a totes les entitats que poden ser prescriptores, estic segura que tenen algun funcionari que diu això sempre s'ha fet així, no? Per tant, aquí ja tenim un punt de risc que ens fa pensar que fora bo que les persones que conformen les nostres organitzacions puguin a tenir accés en aquest dialètic i puguin ser prescriptores, perquè així com a institucions creixen molt més íntegres enfront de la ciutadania. I des de la perspectiva dels treballadors públics, òbviament, per mi és un procés enriquidor i aprofito per donar les gràcies públicament a l'Oficina Antifrau per posar en marxa aquest servei extern, perquè penso que les persones ens fa millorar en la nostra vocació de servei públic i perquè és veritat, i és una cosa que ha dit el director Gimeno, no? S'ha de normalitzar tenir dilemes ètics, forma part de la nostra vida i girar-li la cara a pensar que nosaltres no en tenim és un error, no? Penso que és molt important aquest servei per poder-nos ajudar, per tenir aquest espai i també convidar, no?, les organitzacions que treballin internament, no? Aquesta transformació en ètica i valors, que no es quedin només en dialètic, sinó que vagin molt més enllà. Molt bé. Marta, endavant també heu parlat tu que éreu una organització petita, però n'hi ha moltes organitzacions petites i vosaltres hi treballeu fortament. Què els diries d'aquestes organitzacions? Doncs bé, d'acord amb la nostra experiència, no? De ser prescriptor de dialètic, d'alguna manera no implica, no? De vegades pots pensar, bueno, has de fer com un gran procés intern o així, no? Aleshores, jo crec que l'experiència ens ha demostrat que no és així, que és accedir a uns continguts que són accessibles, que són pensats d'una manera molt, molt directa, molt divulgativa, i jo crec que el que és important és que organitzacions, no? Grans, petites, vinculades a l'administració pública, doncs puguin anar-se sumant perquè d'alguna manera també interlocutem, no?, entre nosaltres, i quan la Fundació, doncs, treballa amb algun ajuntament, doncs si saps, no?, que tots estem dintre la xarxa, d'alguna manera saps que estàs partint de la mateixa base i bueno, d'uns criteris compartits i d'un procés de reflexió que almenys es posa esforç, no?, en des de la institució i també a nivell personal en impulsar. I a nivell més personal, doncs una mica el mateix, no? Que perdre la por aquesta a utilitzar el recurs o potser a fer consultes, que segur que pot ser molt positiu i jo crec que té molt de recorregut, no? D'aquí en endavant. Gràcies, Marta. Carles, et donem per tancar. Bueno. Com ho tancaries això? Què diries respecte a Vilanova? Com vosaltres heu prescrit això, ja has parlat de com veu fer l'atacador a l'interna, però com seguireu a partir d'ara perquè això continuï, perquè transversalment impliquis a tants departaments i seccions i unitats que teniu allà. Bueno, jo crec
d'alguna manera, aquesta taca d'oli que cadascú hem anat fent a les nostres organitzacions, jo crec que el dialètic el que ens farà és que aquesta taca d'oli s'assumi. No? Una miqueta m'ha agradat la idea que ha explicat el Txetxo en el principi, el tema d'aquesta comparativa com a comunitat de pràctica. No? Jo crec que realment aquest espai ens ha de permetre aquest treball de treball col·lectiu i sobretot de compartir coneixement i a més d'enriquir-ho. És a dir, ara comencem, no entrem tots alhora, no el col·lapsem, no? el primer dia, però en tot cas jo crec que és interessant perquè a més hi ha aquest apartat on tenireu també penjant aquests casos pràctics, que ens les poden ajudar càpsules, també, no? Que ara tenim dues, les càpsules autoformatives, coses, és a dir, en moments determinats, malgrat que estem en una organització molt gran, tenim aquests moments més de solitud i d'angoixa personal, jo crec que aquest pot ser una línia de tranquil·litzadora i de suport que ens pot ajudar a avançar. I aquesta, com a mínim, l'experiència que hem tingut nosaltres, aquesta relació de proximitat molt, molt personal, no? És malgrat ho fem a través d'un correu electrònic, no? que ens adrecem a persones que tenim identificades i que coneixem, no? Jo crec que això que també l'Anna Bela, em sembla que també ho heu comentat en la seva exposició, jo crec que també és aquesta proximitat, no? Aquesta confiança que ens poden generar aquesta relació, jo crec que ens ha d'ajudar a totes les administracions, a totes les organitzacions, pues això, a avançar, a ser una mica més proactius en el tema de la integritat i de l'ètica. Agrair també, com deia la Begoña, el fet que ens hagueu deixat participar en aquest procés inicial i convidar totes les institucions i organitzacions que ens esteu avui aquí o que ens escolteu, a que hi entreu i que de ben segur el anem enriquint col·lectivament i per tant anem millorant aquesta eina que crec que ens serà molt útil a totes les administracions. Moltes gràcies, Carles. Recordar-vos el que us ha dit ja tant l'Òscar com l'Anabel, el correu electrònic a partir del qual podeu formular preguntes que ens pugueu formular també a les persones que hem intervingut al llarg de la jornada i la pròpia organització de Dialètic és acompanyament-mig@antifrau.cat. Espero que ho hagi dit bé. I a partir d'aquí donem pas al director de prevenció, l'Òscar Roca, que en 3 minuts acomiada l'acte i ho agraïm. Vinga, fins ara. Molt lleugerament sobre el temps previst. Em correspon tancar l'acte i bàsicament resumiria de la següent manera. Avançar en el canvi cultural de les nostres administracions és un pas necessari, s'ha dit avui, diríem pràcticament ineludible i inajornable. Ja avui el dret a la bona administració ja és una exigència, com ha assenyalat bé fa un moment la Begoña. I diríem que l'ètica pública ha de ser un d'aquests motors de canvi i aquí cadascú de nosaltres, com a servidors públics, tenim molt a dir. Al cap i a la fi som les persones, l'element nuclear del servei públic. I si estem convençuts del que fem, però sobretot de les raons per les que ho fem, podem dir que tornem a recuperar el sentit de la nostra feina. I llavors sí que serem justos mereixedors de la confiança que la ciutadania diposita en nosaltres, en els servidors públics, no fent-ho amb d'altres actors que potser no estarien guiats per l'interès general, que és el que justifica la raó de ser dels poders públics. Dialètic és la modesta aportació que des de l'oficina fem en aquesta línia de treball. L'hem concebut i dissenyat i també posat en marxa pensant en tots vosaltres. Per tant, feu-ne ús i us carregareu de raons. Gràcies. Thank you.